Plim, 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 cau la pluja. Plim, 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 en el carrer. Hola a tots i a totes, què tal? Com esteu? Esteu bé? Mireu, avui hem pensat tots els mestres del cicle superior a fer-vos una mona. Per què? Doncs ja ho sabeu, la setmana que ve és la Setmana Santa i cada any fem la nostra mona, així que aquest any no havia de ser menys. Ens hi acompanyes? Per a fer una mona com cal, ja ho sabeu, necessitem un pa de pessic, melmelada per a rellenar-la, la xocolata per a cobrir-la i les decoracions, que ja sabeu que poden ser ous, poden ser plomes, floretes, el que vosaltres vulgueu, d'acord? Comencem amb el pa de pessic. Per a poder fer el pa de pessic necessitarem una batedora que pot ser elèctrica o manual. Pregunteu-li a la mare com la té. Després necessitem un bol on barrejar tots els ingredients. També necessitarem el motlle, que després enfarinarem abans de ficar la massa. I per a fer la massa necessitem 6 ous, de sucre, de farina, una cullerada de colacao i un sobre de llevat. Abans de començar a fer la massa del pa de pessic hem d'engegar el forn, ficar-lo a la posició de dalt i de baix i a una temperatura de 185 graus. Anem a engreixar el motlle amb oli d'oliva. Ficarem una mica de farina i l'anirem fent passar per tot el voltant del motlle perquè no se'ns enganxi després la massa. Veieu? Ja el tenim preparat. Comencem fent la massa separant les clares dels rovells de l'ou. Quan ja tenim separats la clara dels rovells, el que farem és muntar les clares amb la batedora. Mireu, per a saber si està prou batuda la clara, el que farem és tombar el bol del revés. Si no cau ni rellisca, és que està perfecte. Ara ficarem el sucre, les 5 cullerades de sucre. Ara el rovell. La farina. La farina la tirarem molt a poc. Després de la farina ficarem el colacao o cacau pur, com vosaltres vulgueu. I si no us hi agrada, doncs no cal. Amb el que hem ficat fins ara n'hi ha suficient. Afegirem el llevat. Vigileu que no us caigui el sobre a dins. Amb la cullera farem baixar els esquitxos que tenim pel voltant del bol. I farem una última remenada. Ara abocarem la massa dins del motlle. Ara cap al forn
Mireu, ja està la temperatura. Sembla que ja està a punt. Som-hi! Perfecte! Em truquen. Qui serà? Hola, Marisol. Com va? Bé. Sí, digue'm. Per fer la confitura? Molt senzill. Mira, et ficaré amb altaveu i així ho puc anar explicant. Per fer la confitura, el primer que necessitarem és la fruita. La fruita si la volem fer de fruita, perquè la podem fer de verdures. Però bueno, avui farem la clàssica de fruita, ja que és per la mona. A mi la que més m'agrada és la de poma. Necessitarem 1 quilo de pomes. També necessitarem mig quilo de sucre. Per 1 quilo de fruita, mig quilo de sucre. Aquí el paquet és de 2 quilos, però necessitarem sol mig. Què més necessitarem? Necessitarem llimona. Aquí en tinc una, però sols necessitarem mitja, que ja la tinc tallada. Necessitarem una cassola, com aquesta, i el més important de tot, que no pot faltar a cap cuina. El barret de cuiner. I un cop ho tenim tot, és molt senzill. La fruita la ficarem sense pelar a la cassola, al quilo de pomes. I afegirem el mig quilo de sucre i el suc de mitja llimona. El tirarem aquí al foc i ho deixarem al foc durant una bona estona, fins que nosaltres veiem que la textura ja comença a ser com la d'una confitura. El foc el deixarem a foc fort, però és molt important que anem remenant, perquè si no se'ns cremaria i se'ns quedaria enganxat. Un cop ja tenim la textura que volem de la confitura, l'hem de passar pel túrmix una miqueta i deixar alguns bocinets. Per què? Perquè després, a l'hora de fer la confitura, quedarà més bona, quedarà una miqueta més agradable al paladar. Si ens sobrés confitura, perquè si amb 1 quilo de fruita farem molta confitura, si ens sobrés molta, la podem conservar en pots de vidre. La fiquem a dins dels pots de vidre, els tapem bé, però és important que després els deixem 10 minuts en bany maria. I al final quedaria així. Per exemple, aquí tenim confitura de pinyons. També podem fer confitura de cabell d'àngel, amb carbassa. I aquesta és confitura de carbassó. Que no us ho haguéssiu imaginat mai. Doncs de tot això podem fer confitures. Espero que us hagi servit. Adeu, Marisol. Adeu, Pinyana. Hola, nois i noies. Com esteu? Espero que estigueu superbé. Bé, doncs mireu, avui farem la xocolata desfeta per poder posar el biscuit de la mona, perquè ja sabeu que aquest any la mona a l'escola no la podrem fer i per tant us l'enviem perquè la pugueu fer vosaltres a casa. Mireu, què necessitarem? Necessitarem crema de llet, que ja l'he ficat aquí en un got, una mica de mantega, xocolata que l'he trossejat, qualsevol xocolata que sigui per desfer, i una miqueta d'aigua. Llavors, primer de tot, encenem el foc i posarem a calentar la nata líquida. No és llet, és nata líquida de cuinar. Quan la nata líquida estigui calenta, afegirem el xocolata i el traurem del foc. I anirem remenant-ho fins que estigui ben desfet. Ara ho veureu. A veure si es calenta. Mireu, encara no està ben calent.
comença a fumejar. Preparem el xocolata i la mantega. La quantitat pot ser la que vosaltres vulgueu, depèn de lo gran que sigui el biscuit per fer la mona. Ara ja tenim la xocolata i la nata que està a punt de bullir. Apaguem el foc i afegim la xocolata, ho retirem del foc i la mantega. Anem remenant tot bé. Anem remenant ràpidament perquè es vagi desfent. Veieu com el xocolata s'està barrejant bé, s'està desfent tot. Ha de quedar ben desfet. Ja està gairebé. Llavors hi ha un truc que quan ja està ben desfet, si li fiquem una culleradeta d'aigua, farà que quedi superfineta a l'hora de ficar-ho damunt del biscuit. Ara ja està, veieu que està totalment desfet? Ara agafo el got amb aigua i li fico una cullerada. Continuo remenant. I ara ja que... Mireu com està quedant. I ara queda super brillant. Mireu. Ja està preparat per fer i ficar-la a sobre del pastís de la vostra mona. Espero que us agradi. Molts petons a tots! Hola nens i nenes de Pinyana, com esteu? Espero que estigueu bé. Jo us ensenyaré com fabricar ous per decorar la nostra mona, ous de Pasqua. Val? Què necessitarem? Necessitarem ous frescos, necessitarem escuradents, un ganivet i un bol. Val? El contingut de l'ou no el farem malbé, sinó que l'aprofitarem i aquell dia doncs, podeu menjar una truita. Val? El primer que haureu de fer és rentar l'ou. Sí? Llavors, farem una miqueta de sabó i rentarem l'exterior de l'ou. Per què? Perquè nosaltres ens posarem l'ou en aquest moment, haurem de posar a la boca i hem d'evitar que estigui brut. Sí? Després podeu agafar un drap, eixugueu sense trencar-lo. Quan l'ou estigui net, amb un ganivet amb molta cura, donem copets a la part de baix i fem un petit foradet. Això, si és una mica complicat, us poden ajudar els pares. Veieu? Sí? Ara, amb l'ajuda d'un escuradents, posarem per aquest foradet i trencarem l'ou. Trencarem, el remenarem una mica, trencarem el rovell i el barrejarem una mica amb la clara. Sí? Molt bé. Per què fem això? Perquè tot l'ou, tot el contingut, haurà de sortir fora. Intentarem fer el mínim malbé possible tota la closca. Sí? Molt bé. Què farem ara? Farem el mateix per l'altra banda. Posarem l'ou a sobre del bol i farem un petit foradet a la part de dalt. Aquest no cal que sigui tan gran. Aquest pot ser molt petit. Per què? Perquè nosaltres el que farem ara, per això l'hem rentat abans l'ou, és bufar per aquest petit foradet. És molt petit aquest.
si us fixeu, és molt més petit que el d'abans, però suficient perquè entri aire. Llavors, ara si soplem, si bufem, tot l'ou, tot el contingut de l'ou surt. Sí? I així ja tenim el nostre ou preparat per decorar. Això, doncs, ho podeu fer tantes vegades com vulgueu i tindreu tants ous com vosaltres vulgueu per decorar. I ara anirem al següent pas. Hola a tots i a totes! Ara us explicaré com podeu crear unes plomes per decorar la vostra mona. Aquest és el material que necessitem. Llapis, pegament o bé cinta adhesiva, tisores, escuradents i folis de colors, o bé un foli en blanc que podeu pintar i decorar com vulgueu. El primer pas és agafar un paper i doblegar-lo per la meitat. Per la part tancada dibuixo la meitat d'una ploma. Depenent de com la dibuixi, em sortiran plomes diferents. Podeu fer la que més us agradi. Després d'haver dibuixat la meitat de la ploma amb llapis, retallarem seguint la línia. Abans d'obrir-la, li farem uns talls una mica en diagonal, perquè així semblarà més real. Quan hem acabat, l'obrim i ja tenim la nostra ploma. Per acabar, podeu enganxar els escuradents a les vostres plomes i ja podeu decorar la mona. Ho voleu provar? Recorda, quan tinguis el pa de pessic, el talles per la meitat, li poses la melmelada, el tapes, li poses la xocolata desfeta pel damunt i ja pots guarnir la mona al teu gust. Bon profit! Plim, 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 cau la pluja. Plim, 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 en el carrer. Plim, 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 tot es mulla. Plim, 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 i jo també. Plim, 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 cau la pluja. Plim, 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 en el carrer. Plim, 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 tot es mulla. Plim, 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 i jo també.